Partim d'una idea en la defensa d'aquesta proposició. Tenim un sistema econòmic socialment i ecològicament molt ineficient, malbaratador, destructor de recursos naturals i que contamina afectant les persones i els ecosistemes. Després m'hi referiré, només cal una prova, el darrer informe, per exemple, de Nacions Unides sobre el canvi climàtic i les seves conseqüències, que ja les tenim aquí. Per a qui ens estigui escoltant avui, voldria respondre les següents preguntes. Què entenem per fiscalitat verda, quins objectius té i quina és la seva situació en el conjunt de l'estat espanyol i a Catalunya. La primera qüestió, què entenem per fiscalitat verda? És un instrument de política ambiental i econòmica, ho deia el conseller, fonamental per incentivar canvis en el comportament dels agents econòmics. Una fiscalitat que aplica el principi de que qui contamina paga i de qui contamina més paga més. És un instrument diferent, complementari al tradicional de prohibir o limitar a través de la normativa, per exemple, les emissions contaminants i de la simple assumpció voluntària per part dels agents econòmics de comportaments més sostenibles. Si llegeixen la memòria del projecte del govern, s'admet, per exemple, que malgrat els acords voluntaris amb sectors industrials com el químic, el del ciment o el vidre, es superen les emissions de gasos contaminants. Per tant, també cal tenir d'altres instruments. Quin és l'objectiu d'aquesta fiscalitat ecològica? Per nosaltres, tres objectius. Primer, internalitzar costos. La major part de les activitats econòmiques tenen un determinat impacte ambiental, uns costos en forma de contaminació que recauen en la societat. Costos com el canvi climàtic o la contaminació atmosfèrica que pateixen algunes zones, especialment a l'àrea metropolitana, aquí a Catalunya. Sense que aquests costos tinguin cost per qui els provoca. Com passa sovint en aquesta economia, i en el cas de la contaminació també, la tendència és socialitzar els costos que genera la contaminació, els paguem entre tots, mentre que els beneficis de no aplicar les mesures correctores s'acaben privatitzant. En definitiva, per tant, l'objectiu és que aquests costos no siguin assumits pel conjunt de la societat, sinó especialment per qui els provoca. I també té un component de solidaritat intergeneracional. Aquests costos que no han de ser assumits només per les generacions futures, sinó també per les presents. Segon objectiu, canvis en el comportament. Aquest, més que el recaptatori, és el principal objectiu de la fiscalitat verda, incentivar un canvi de comportament per preservar l'entorn natural com un bé comú. Si qui contamina no paga, si contaminar és gratuït, les conseqüències de contaminar es converteixen, com els deia, en un benefici privat i en un cost públic. I en aquests moments, tercer objectiu, deia el conseller, també es tracta d'aconseguir més ingressos per les administracions públiques, en aquest cas per la Generalitat, especialment en els moments en els que ens trobem. Els 49 milions, la suma de tot plegat, evidentment no ens traurà de pena a les finances de la Generalitat, però s'hi ha de tenir en compte, és una mesura més necessària i més quan ens reclamen tants esforços al conjunt de la ciutadania. En síntesi, i citant l'Agència Europea del Medi Ambient, es tracta que els agents econòmics, els usuaris, paguin pels serveis ecològics i així contribueixin a la reducció en l'ús de materials i millores en l'ecoeficiència. Conclusió a la que hauríem d'arribar. El mercat és incapaç de corregir les ineficiències que provoca i per això cal intervenció pública des de fora del mercat per corregir aquestes externalitats. I celebrem que en aquest cas el govern de la Generalitat vingui al nostre terreny. I se suposa que s'impulsen aquests tipus d'impostos és perquè comparteixen aquest invent, aquest argument de que el mercat és ineficient, diria, ecològicament molt ineficient, socialment també. Però a més, els beneficis ambientals directes de la fiscalitat verda fomenta la millora de l'eficiència en l'ús de recursos renovables, l'estalvi d'energia, la reducció dels residus i, per tant, com suposo que sentirem aquest argument després, no van contra la competitivitat de l'economia, sinó són un element que pot ser un element d'eficiència econòmica i de competitivitat de l'economia. Quina és la situació de la fiscalitat ecològica a Catalunya i a Espanya? Creiem que hauria de ser un factor de modernització ecològica i econòmica i en aquest sentit, en el conjunt de l'estat espanyol, podem dir que és un país antic. L'actual marc fiscal i econòmic disposa de pocs incentius positius per afavorir una bona gestió mediambiental. En bona mesura, tracta per igual qui té un comportament responsable i sostenible en la conservació de l'entorn natural que qui té un comportament irresponsable i contribueix a degradar-lo. És a dir,
contaminar surt encara en el nostre país massa barat. I és el conjunt de la societat qui paga aquests costos ambientals. I qui té un pitjor comportament ambiental, qui acaba tenint a curt termini almenys un avantatge competitiu. Mirin, l'anomenat Programa Nacional de Reforma i del Programa d'Estabilitat d'Espanya de 2012, de la Comissió Europea, amb el qual nosaltres, com es poden imaginar, som radicalment crítics, sí que planteja algunes qüestions interessants pel que fa a la fiscalitat verda. Ho llegeixo perquè ho tinc en castellà. Diu, los impuestos sobre el consumo y los impuestos medioambientales son relativamente poco importantes en comparación con la media de la Unión Europea. Existe una amplia gama de reducciones y exenciones tributarias, así como subvenciones perjudiciales para el medio ambiente. Si suméssim les subvencions i ajuts al carbó i a les nuclears i els privilegis, per exemple, que té el gas, això a nivell de la Unió Europea suma 100.000 milions d'euros, front als ajuts, subvencions de les energies renovables, que només són 33.000 milions d'euros en el conjunt de la Unió Europea. Y recomana aquest informe explorar el margen de mejora de la eficiencia del sistema tributario mediante un desplazamiento de la presión fiscal al consumo, que ja estaria menys d'acord, i a les activitats perjudicials per al medi ambient. Estem clarament per sota de la mitjana europea. A l'estat espanyol, el percentatge d'ingressos per impostos ambientals respecte del total d'ingressos d'impostos i contribucions socials era del 5,16%. A la Unió Europea, a 27%, del 6,19%. I el percentatge d'ingressos per impostos ambientals respecte al PIB a l'estat espanyol era de l'1,57% i a la Unió Europea del 2,40%. El consum, l'increment de l'IVA, l'han gravat i amb escreix. Aquest Consell sí que l'han seguit, però s'ha fet poca cosa, molt poca cosa, pel que fa a la fiscalitat verda en el conjunt de l'Estat. Un impost al 2012 sobre el valor de la producció d'energia elèctrica, en el qual s'hi referia el conseller abans i que ens pot provocar algun problema de caràcter competencial, ja ho veurem, i el 2013 sobre els gasos fluorats d'efecte hivernacle. I també, com es deia, el que proposem, tampoc el que proposa el govern, és una novetat en cap sentit. S'ha plantejat a la major part dels països del nostre entorn i d'altres comunitats autònomes. A Andalusia, a Aragó, a Castella-La Manxa, a Múrcia, al País Valencià o a Galícia disposen d'impostos sobre emissions contaminants a l'atmosfera de diferents tipus. A Castella-La Manxa, també ho explicava el conseller abans, es grava la generació d'energia nuclear i l'emmagatzemament de residus. I als països del nostre entorn ja existeixen impostos com els que proposem de fa molt temps. L'impost d'òxids de sofre i diòxids de nitrogen a Suècia des de principis dels 90, per cert, amb un tipus molt elevat, val a dir que amb unes deduccions també per millora del comportament ambiental molt elevades, o l'impost de producció d'energia elèctrica d'origen nuclear també a Suècia o a la República Txeca. Què és el que proposa el nostre grup? Proposem la creació de dos impostos sobre l'emissió de gasos a l'atmosfera, de diòxid de carboni, i les emissions contaminants de sofre i de nitrogen. El primer, el CO2, com vostès saben, és un dels gasos que provoca l'efecte hivernacle i, per tant, també el canvi climàtic, i els altres gasos que els deia poden tenir efectes negatius sobre la salut de les persones i els ecosistemes. Ho deia abans, el canvi climàtic ja no és una previsió de futur, és una realitat de present. Segons el darrer informe del panel d'experts de Nacions Unides, fa una predicció de l'increment dels fenòmens extrems, de les sequeres, de l'increment del nivell del mar amb l'erosió del litoral, dels incendis, de les inundacions, i cal dir que a Catalunya les emissions de CO2 des de 1990 a 2007 s'han incrementat un 43,2%. Això no és cap broma, això ja no és un debat científic especulatiu de si pot ser i si no pot ser. Això ja és, el canvi climàtic ja és. És veritat, es pot dir, que hi ha altres instruments, hi ha altres mecanismes, hi ha un mercat de permisos d'emissions, de drets d'emissions, però cal tenir en compte que és un mercat que s'ha demostrat relativament poc eficient. En el marc europeu ha produït fins i tot el que podríem anomenar quasi una bombolla especulativa al voltant d'aquests drets d'emissió. Hi ha hagut grans empreses que s'estan aprofitant d'aquest sistema per rebre més permisos de CO2 dels que realment necessiten per cobrir les seves emissions, i això ha provocat que en realitat no reduís, en el conjunt parlo ara del marc europeu, les emissions de CO2. Seria necessari un canvi important d'aquest mecanisme del mercat de drets d'emissions.
Però també el mateix Plan Nacional d'Assignació de Derechos d'Emissió diu que podria ser oportú obrir un debat sobre la conveniència d'utilitzar la fiscalitat com a instrument per millorar el medi ambient i per reduir les emissions de sectors no coberts per la directiva. És el que estem fent aquí, és el que estem plantejant en definitiva amb aquest impost que Catalunya disposi, com també disposi en alguna altra comunitat autònoma, d'aquest instrument. Proposem, doncs, gravar les emissions de CO2, amb excepció dels procedents de la combustió de biomassa, biocarburant o biocombustible i de les instal·lacions que no estiguin sotmeses al règim d'emissió de gasos d'efecte hivernacle o que, si ho estan, superen les assignacions del mercat d'emissions, llevat que aquest excés no és lliure al mercat d'emissions. L'impost estableix un seguit de deduccions per inversions que milloren el control, la prevenció i la correcció de la contaminació atmosfèrica. I miri, estem en general amb el plantejament que fa el govern, podríem canviar, podríem modificar algunes coses, en podríem millorar altres, però creiem que és important que es pugui acceptar aquesta aportació que fem nosaltres, que siguin agosarats, que vagin més enllà i que Catalunya disposi d'un instrument d'aquestes característiques com el té, per exemple, Andalusia, que també grava el CO2, o el té Aragó, que també grava l'emissió del CO2. El segon impost, les emissions sobre contaminació de sofre i nitrogen, el que proposem és que el fet imposable siguin les emissions a l'atmosfera de diòxid de sofre, diòxid de nitrogen, amb la finalitat, com diu la proposició de llei, d'incentivar conductes més respectuoses i millorar la qualitat de l'aire. És una mesura que, segons l'Agència Europea del Medi Ambient, ha tingut uns efectes ambientals positius, més que positius. Es preveu un escalat de trams en el tipus de gravamen per complir aquell principi que contamina més pagui encara més. I un seguit de deduccions, en aquest cas, per millorar l'eficiència del control i dels medidors. Per tant, aquesta és la nostra proposta i els demanem aquest gest. Entenem que el tronc fonamental han de ser les lleis que proposen el govern, però també els demanem al grup majoritari de Convergència i Unió que retirin la seva esmena a la totalitat perquè també la nostra proposició de llei es pugui aportar conjuntament a la del govern perquè puguem acordar conjuntament unes bones polítiques, unes bones propostes, uns bons projectes de llei de fiscalitat ambiental que creiem que és possible. Si no ho fan, si així no és que creiem que potser no volen anar tan endavant com nosaltres voldríem anar, especialment amb el que els deia del CO2. Només alguns comentaris sobre el projecte de llei del govern. Mirin, els impostos sobre emissions contaminants d'òxids de nitrogen a l'atmosfera de l'aviació comercial, un dubte que tenim és si realment poden contribuir a millorar el canvi de les companyies aèries. Les companyies que operen al Prat són low cost, solen tenir més la tecnologia del darrer nivell justament per guanyar, per ser més competitives. Creiem que hi ha un element discriminatori perquè no afecta els avions de càrrega, és un tema que caldria plantejar i que caldria estudiar, i també creiem que, donat que la zona afectada ve a ser la zona de l'aeroport del Prat, que és la zona, el municipi, la zona declarada de zona d'especial protecció de l'ambient atmosfèric, caldria plantejar-se si els recursos, que no són molts, que es destinin, que s'aconsegueixin recaptar amb aquest impost, es poguessin dedicar a implementar les mesures del pla de millora de la qualitat de l'aire. És un tema que caldria plantejar. És evident que portem un retard en l'aplicació d'aquest pla. No són molts recursos, però hi ha algunes mesures concretes que sí que es podrien finançar. Pel que fa a l'impost sobre producció termonuclear per la seva incidència en el medi ambient, coincidim amb aquest impost. Nosaltres l'hem plantejat en diferents moments en aquesta cambra a partir de la llei de mesures, el vam plantejar també a l'Estat. Creiem que hauria d'anar acompanyat, que no és el cas, de l'objectiu d'accelerar el tancament d'aquest tipus de centrals, evitant indirectament una generació superior de residus i que hauria de formar part d'un programa més global de transició energètica cap a les energies netes i renovables. Aquest seria el nostre plantejament global, que entenc que no és el plantejament que es fa en el cas. Sí dir que les centrals nuclears són les més privilegiades d'un sector ja molt privilegiat, en realitat, com els deia abans, d'una energia subvencionada, ultraprotegida i subvencionada que no internalitza costos i que, a més, els costos de responsabilitat civil, els costos dels seus efectes són inquantificables. Això no es recupera, no es ressarceix en cap tipus
de fiscalitat, en definitiva. Per tant, la política que plantegem és aquesta mesura fiscal en el marc d'una política de transició cap a un altre model energètic. I com els deia, estem d'acord amb la proposta d'emissió de gasos i de partícules a l'atmosfera. Insisteixo en aquesta idea. Creiem que avui tenim l'oportunitat d'arribar a un gran acord, a un gran consens, amb la voluntat d'acabar aprovant mesures que per nosaltres arriben tard, ja els hi hem dit en altres casos de projectes de mesures fiscals que estan al seu acord de govern, arriben ja tard, molt tard, però creiem que tenim l'oportunitat, si també és possible, s'accepta la tramitació del nostre projecte de llei, en definitiva, de posar-nos d'acord amb un projecte de fiscalitat verda ecològica avançada, amb les esmenes que segur que nosaltres i tots els grups podem acabar fent. Si no és així, haurem d'entendre que es queden per enrere o es queden a mig camí, com els deia abans, d'una necessitat imperiosa que té aquest país per canviar de model econòmic i per afrontar d'una vegada la modernització ecològica d'un sistema i d'un model econòmic socialment injust i ecològicament insostenible. Gràcies. A continuació.